avui estem fent la gran festa del dia dels drets dels infants, tot I que no l'hem celebrat només un dia, portem una setmana fent diferents activitats, creiem que doncs, abordar aquest dia no, I reivindicar els drets dels més petits I les més petites és molt important, sobretot amb ells I elles de protagonistes. Estan fent moltes activitats, s'ho estan passant bé I a més han llegit un manifest I han reivindicat són els drets fonamentals dels nens I de les nenes. Tot el que necessites per a estudiar, també a poder descansar I a jugar. La educació per a mi és que tots aprendem coses. Idea! La educació és que quan te crien des de pequeño tienes que tener ya educación. Para mí es como leer derechos para la gente, para los niños.